Bon dia, són les 8 i aquest és el matí de Catalunya Ràdio. Els analistes del Fons Monetari Internacional les desmenteixen ells mateixos i han refet totes les previsions pels pròxims anys i, evidentment, ho han fet a la baixa. Concretament, Espanya s'ha passat d'una previsió de creixement de l'1,1% i de l'1,8% pels anys 2012 i 2013 a una previsió de recessió de l'1,7 i del 0,3. És a dir, no és que el creixement sigui menor, és que tornem a anar enrere i, de moment, fins al 2014, si és que no hi ha més revisions de futur, no començarem a veure la llum. Això és el que s'ha filtrat a una agència de notícies italiana, perquè les xifres oficials no es faran públiques fins la setmana que ve. I, paral·lelament, una altra agència de qualificació, Fitch, ja avisa que seguirà els passos de Standard & Poor's i revisarà a la baixa la nota del deute espanyol. Però resulta que, com va passar la setmana passada, l'estat espanyol ha tornat a col·locar deute sense problema als mercats i, a més, n'ha col·locat una quantitat superior a la prevista i a un interès raonable. Per tant, malgrat els atacs a la solvència de l'economia espanyola, els inversors sembla que no deixen de confiar-hi. Bones notícies. D'altra banda, la Comissió Europea assegura que les seves perspectives de futur no són tan dolentes com les de l'Agència de Rating o el Fons Monetari Internacional i preveu que l'eurozona recuperi el camí del creixement a la segona meitat d'aquest any. Així ho deia ahir Joaquín Almunia abans de reunir-se amb el president de la Generalitat. I és que, com passa amb les malalties, l'autosuggestió dels mercats monetaris influeix en el seu comportament i en la seva evolució positiva o negativa. Per això els afectats intenten convèncer a si mateixos que la cosa no és tan greu, tot i que des de fora hi hagi metges que en facin un diagnòstic diferent. Si amb això no n'hi ha prou, també hi ha qui decideix aplicar mètodes més dràstics, com a Itàlia, que ha enviat la policia fiscal, ni més ni menys, a escorcollar les oficines d'Standard & Poor's sota la sospita d'haver manipulat els mercats amb judicis falsos, infundats o imprudents i haver abusat de la informació privilegiada. Un nou tractament contra el virus. A veure si funciona. Benvinguts a casa vostra. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.